Un grup de nois i noies, tots ells amb algun tipus de discapacitat intel·lectual, assagen aquests dies una obra de teatre que en breu representaran al Centre Cultural de Malgrat de Mar. Per alguns d'aquests actors i actrius serà la primera vegada que estrenin el seu paper damunt un escenari amb la presència de familiars, amics i companys. L'obra és la culminació d'un taller que aquests adolescents venen realitzant des del passat mes de novembre i on se'ls ha impartit diferents tècniques de teatre com l'expressió corporal, la relaxació, la veu i la creació de personatges. Tot plegat forma part d'una iniciativa endegada fa uns 6 anys a Malgrat de Mar i que té per objectiu estimular els diferents potencials que tenen aquestes persones.